Espanya té una gran oportunitat en el negoci de les dades. Que la companyia americana Prime Data Centers s'hagi decantat per Espanya a l'hora d'instal·lar un centre de dades europeu, o que quatre de les empreses del grup GAFAM, Google, Amazon, Facebook, Apple i Microsoft, hagin ubicat les seves regions clau també a l'estat espanyol, no és una casualitat. De fet, això reafirma el potencial que té el territori per acollir unes infraestructures que resulten imprescindibles pel món de les dades i la digitalització, a la vegada que posa Espanya en el mapa d'aquest sector tan atractiu per a inversors i grups immobiliaris. La saturació dels principals hubs europeus, concentrats en ciutats com ara Londres, París, Amsterdam o Frankfurt, ha desencadenat una oportunitat de diversificació geogràfica en la instal·lació d'aquest tipus de centres, que a més consumeixen alts nivells d'energia. Per tant, un dels motius pels quals Espanya es veu amb bons ulls és justament el potencial que té en energies renovables. I, per altra banda, també s'assenyala la xarxa de cables submarins de fibra connectada amb els Estats Units com una fortalesa que cal aprofitar. Intel·ligència artificial per soldar microelectrònica en temps rècord. L'empresa catalana Decare ha creat un dispositiu basat en intel·ligència artificial i visió per computació que és capaç de fer soldadures i desoldadures amb un consum d'energia de 0,8 kW fins a un 96,3% més eficient que altres dispositius similars. L'aparell busca canviar el paradigma de fabricació dels productes de la indústria electrònica i de semiconductors, segons assenyala la seva cofundadora, l'enginyera Carla Gómez. No només promet una eficiència major, sinó que el seu ús també redueix els costos en un 400%. El procés és 20 vegades més precís en la soldadura i fins a 100 vegades més ràpid en el temps d'establiment. Decare ha desenvolupat una intel·ligència artificial que és capaç d'identificar automàticament qualsevol mena de placa que s'introdueixi en el dispositiu i, gràcies a l'ús de la visió per computació, soldar els components THT al seu destí. Aquest dispositiu és el guanyador de la desena edició de l'SpinWalk, el programa d'emprenedoria de la Universitat Oberta de Catalunya. Museu virtual sobre la Guerra Civil Espanyola. Un grup de catedràtics d'arreu del món ha creat el primer museu virtual sobre la Guerra Civil Espanyola. El museu ofereix accés gratuït a 5 galeries amb 130 imatges i textos que narren el conflicte militar i les rereguardes, així com l'impacte sobre la vida de persones corrents. El finançament ha arribat de fons de recerca canadencs i vol facilitar l'accés al coneixement sobre la Guerra Espanyola amb informació de primera mà elaborada per un equip d'experts internacional format per historiadors, arqueòlegs, experts en humanitats i acadèmics. El museu és obert i incorporarà nous col·laboradors, objectes i sales. També aprofundirà en les col·laboracions ja iniciades amb altres museus i memorials dins i fora d'Espanya, com el Centre Documental de Memòria Històrica, el Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya i el Museu de la Pau de Guernica, entre d'altres. SALT, l'app de cites per a cristians solters. SALT, desenvolupada per SALT Group LTDA, és una aplicació de cites pensades per a cristians que permet als solters reunir-se amb altres usuaris per a compartir la fe. Per utilitzar l'app, els usuaris s'hauran de registrar a través del correu electrònic, Google o Facebook, respondre una sèrie de preguntes sobre la seva fe i la seva relació amb Déu i proporcionar informació sobre el seu estat civil, trets físics i hàbits. El seu funcionament és molt senzill. L'usuari veurà perfils d'altres persones i decidirà si vol fer match i, en cas que es faci, els solters podran iniciar una conversa. A més, l'aplicació permet retrocedir entre perfils i fer match amb usuaris que estiguin a més de 500 km.